tal. Estem al Guaina Pitxo, el punt més alt de Machu Picchu. Yeah. I hem de baixar. I no ho veig gaire clar. Ara poso el mar, però no tinc ganes ni de parlar. Hola, què tal? Estem al del Guaina Pitxo, menjant galetes, i el Jordi s'ha cagat, perquè no té gana. I si el Jordi refusa menjar, m'ho digui, s'ha cagat així, m'ho cul apretadet, apretadet. Ara vaig a fer unes vistes de Guaina Pitxo, que mola que te cagues. Sí, no hi ha vistes, és un forat. Fins a l'horitzó. Hola, què tal? Saluda. Jordi, cara d'alegria. Estic encantat. Cara de plaer. Atenció a les vistes. D'allò d'allà és el Machu Picchu. Zoom. Està mirant per l'esquerra? Sí. Adéu, adéu. Marcos. Adéu, adéu. Jordi. Són el còndor aquí?